Va a més l'interès per l'alimentació de qualitat i el producte local i artesà, i ho demostra l'èxit de dues convocatòries aquest cap de setmana: la jornada de portes obertes de l'Horta Lleidatana i la Fira Mercat de Mercats de Barcelona. La gent, quan compra un producte d'aquests, no compra només el producte, sinó que compra tot el que hi ha al darrere, no? Compra una història, un saber fer, la conservació de la natura, unes plantes que sobreviuen, o sigui, ajuda a mantenir totes aquestes coses. Ha vingut a promoure l'oli que produeix la seva família des de tota la vida a Ventalló. És un dels molts productes que podem veure pel centenar de parades d'aquest mercat instal·lat a l'Avinguda Catedral, que vol acostar als consumidors als 40 mercats de Barcelona. Anem associant ja tota la societat el concepte de comprar de qualitat és comprar al mercat. I, per tant, és comprar salut, també, d'alguna manera. Aquesta segona edició del Mercat de Mercats vol potenciar especialment aquest any el producte local, de proximitat, en què es prioritza la qualitat encara que el preu final sigui més car. Aquesta carn, per exemple, prové de vedelles del Pirineu, criades exclusivament en farratge conreat pels mateixos productors al Penedès. La gent de ciutat, sobretot, veu que el menjar és estandarditzat. I quan troben un producte artesà, realment artesà, que és gustós, que és sabrós, que és tendre, això tothom ho sap diferenciar, tingui el preu que tingui. Per comprovar la qualitat del producte es pot tastar el que cuinen 12 bars de la ciutat que han portat fins a l'Avinguda de la Catedral les seves millors tapes.